El mirador de la Verdera. Ens trobem al mirador de la Verdera, un lloc emblemàtic de Subirats, des d'on s'albira una de les vistes més àmplies i representatives del paisatge penedesenc. Just al costat hi ha la masia de la Verdera, documentada des del segle XIV, una de les més antigues del municipi. Aquesta masia ha estat testimoni de segles d'història, vinculada al cultiu de la vinya, que encara avui domina la plana que tenim al davant. El mirador no només ofereix una panoràmica impressionant del territori, sinó que també acull un monument en homenatge a la pagesia i als viticultors del Penedès. És una obra de l'artista Rufino Mesa, impulsada pel Congrés d'Art i Paisatge. Les mans que veiem simbolitzen l'esforç, la persistència i el vincle entre la gent del camp i la terra que treballen. La Verdera, doncs, és molt més que un espai per contemplar. És un punt de trobada entre natura, història i identitat vitivinícola. Un lloc per aturar-se i respirar i reconèixer el valor d'allò que sovint no es veu. La feina constant darrere cada cep i cada gotim.